agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem així, en primera línia de la platja de Gandia, davant, veuen, de l'hotel RH Bairen and Spa. Això significa que estem en el test de magací. Posem en marxa el programa. Volem oferir-los ara una entrevista que hem gravat a representants de la coordinadora de les AMPES de Gandia, coordinadora de les associacions de mares i pares d'alumnes. Perquè després demà, dimecres, dia 8 d'este mes de setembre, arriba el dia. La tornada al cole. S'obrin les portes de les aules, dels diferents centres escolars. En este context, encara de pandèmia, però el ritme de vacunacions fa que la tranquil·litat en este curs escolar 2021-2022 hagi incrementat. Però nosaltres volem valorar un poc l'actitud que tenen mares i pares davant el fet que el seu fill o filla torna a les aules. Sembla que les ràtios no s'han reduït. S'haurà pogut aprofitar el moment d'aquest curs escolar passat per a situar les ràtios en nivells més òptims, més acceptables. Però així i tot, volem saber quins són els ànims dels pares i mares davant la tornada al col·le dels seus fills i filles. Esta és l'entrevista que hem gravat amb representants de la coordinadora de les AMPES de Gandia. Parlem de l'inici del curs escolar. El pròxim dia 8 d'este mes de setembre s'obriran les portes de les aules. Així és que nosaltres volem tantejar com estan els ànims per part de pares i mares de tot l'alumnat que tornarà a aquestes aules, a reprendre les classes. El personal docent, les diferents AMPA, estan en contacte directe amb les autoritats polítiques, tant d'educació com de sanitat, per a que aquesta tornada a les aules siga segura. Hi ha un document des del Ministeri que estableix els objectius i la manera en la qual serà aquesta tornada a les aules. Podem dir textualment que hi ha una sèrie de consideracions a tenir en compte per al curs 2021-2022. Textualment, segons aquest document del Ministeri. De cara al curs 2021-2022 s'han dissenyat les mesures tenint en compte la situació epidemiològica en juny de 2021, la estratègia de vacunació davant la Covid-19, la revisió de l'evidència científica disponible i les leccions aprendides, la gestió de la incertidumbre de l'evolució de la pandèmia a nivell internacional y el consenso de que se deben preservar los centros educativos abiertos por su impacto en la salud, el bienestar emocional, la equidad y el nivel educativo en la infancia y adolescencia. El papel de les associacions de mares i pares d'alumnat és important, fonamental. I per això hem convidat a este test de magazín, així a Telesafor, a tres representants i membres de la coordinadora de les AMPA de Gandia, de centres escolars públics de la ciutat ducal. Comence per el seu president, que està amb nosaltres, que a més és el president de l'AMPA, de l'Institut Ausias Mac, Federico San Mateo. Federico, molt bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies sempre per escoltar-nos i convidar-nos. Perquè anem a saber moltes coses interessants que afecta a tota la ciutadania. Federico ha vingut acompanyat per Nora Faus, ella és membre de la coordinadora i portaveu de l'AMPA de l'IES Maria Enríquez. Nora, bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? I podríem dir com a representant del nivell de primària, ella és tresorera de la coordinadora i presidenta de l'AMPA, del Joan Martorell, Loles Turroles. Bona vesprada. Bona vesprada.
Bueno, la primera pregunta és, com a representants dels pares i mares de l'alumnat de les altres escoles públiques de Gandia, Fede, com a president, com estan els ànims? Tranquil·litat, confieu en les mesures en les quals s'està treballant des de les administracions públiques? Sí, enguany és un tant distint a com es va començar el curs l'any passat, on la incertidumbre va ser norma generalitzada. Ja sabem com ha anat el curs passat, sabem que els centres d'educació són llocs segurs perquè els alumnes, els xiquets i les xiquetes, els nostres fills i les nostres filles s'han portat de forma exemplar i enguany sabem que els centres complint les normes, són centres segurs, les mares, els pares, iniciem el curs en una tranquil·litat més ampla. A més, afegit que una altra vegada més ja tornem a la presencialitat total, que és el que l'any passat va ser un problema ben greu perquè va fer que les desigualtats fomentaren de forma més aguda en l'alumnat. La presencialitat, però això fa més necessari encara el compliment estricte de les normes de seguretat sanitàries, és una distància de 1,2 metres, la mascareta. A nivell de secundària estareu molt a la guai, no?, de que es complisquen, perquè és fonamental. Hi ha tranquil·litat entre pares i mares? A veure, hi ha tranquil·litat perquè, com diu Fede, el curs passat va anar molt bé, no n'hi havia pràcticament contagis, els xiquets es porten superbé, els mestres també, vull dir, es respecten totes les normes. El problema ara enguany serà que al haver reduït a Travolta el desdoblament d'aules, tornem a les ràtios inicials, entonces és molt complicat poder respectar la distància de 1,2 que estan dient mínim. No sé com ho podran fer en el Maria Enriquet, té que estar complicat, jo sé que me consta que el director farà tot el possible, però no disposen d'aules suficients i bueno, tampoc no es busca ara un desdoblament. En teoria han de cabre tots els xiquets en les aules. Té que estar complicat, encara que jo estic segura de que els xiquets ho faran molt bé i bueno, es posaran altres mesures, com la mascareta la portaran i la ventilació d'aules també farà. I en el cas de primària, l'OLES, es manté la mateixa preocupació, estem parlant d'edats diferents, jo no sé si per les edats també es farà més complicat que siguin conscients realment, no?, els xiquets i xiquetes, o hi ha tranquil·litat entre pares i mares, què és el que comenteu? N'hi ha tranquil·litat i il·lusió. La tranquil·litat era l'any passat, però un any que hem vist que els xiquets han completat totes les normes i han sigut un exemple per a tots, per a mestres, i perquè 8 hores portar els xiquets la mascareta, inclús fent gimnàstica, ha sigut... no t'ho podies creure, i sí que ho han complit. Entonces, un any molta més gent vacunada i la pandèmia ja la coneixem, estem molt més tranquils i la ventilació de les aules és fonamental i, no sé, estem més tranquils. De fet, de cara al compliment de les normes, ahí està l'Associació de Pares i Mares per a començar a parlar també un poc del paper important que juguen les AMPES, va ser el paraigües de la coordinadora. Com a president, és fonamental que pares i mares s'impliquen i les administracions, tant d'educació com de sanitat, vos escolten, compten amb vosaltres per a fer les diferents reunions i negociacions. Sí, com a norma general, si les associacions de mares i pares som claus en el centre, on no n'hi ha un AMPA, el centre no funciona, o si n'hi ha un AMPA, però no n'hi ha comunicació en el centre, en la comunitat educativa i en les administracions, tampoc funciona. Com a norma general, des de la coordinadora, jo estic molt content de les AMPES dels centres públics perquè conec la labor que porten les seues juntes directives, de la labor que porten alguns centres més que altres, d'aquesta comunicació de la comunitat educativa, de direcció, AMPES, famílies, alumnes, i després la coordinadora, el que fem és ajudar també per a fer d'interlocutor per a parlar en les administracions públiques, de comentar els problemes i de solventar exactament
de quina forma se poden solventar esos dubtes. Jo suposo que en aquest grau de tranquil·litat per la seguretat de les normes d'anticovid, el fet de que estigui avançat en les estratègies de vacunació, això relaxa també una miqueta perquè va augmentar-se el percentatge de xiquets i xiquetes que estaran vacunant-se, no? Sí, estan vacunant-se ja, de fet, els alumnes per damunt de 12 anys i me consta que segurament hi haurà una gran majoria vacunats al començament de curs. Aprofite també per reclamar que tot aquest que vulgui formar part de l'AMPA, que sempre és benvingut perquè sempre falta gent, sempre necessitem gent per a totes les activitats que realitzem, que pues, per exemple en el cas del Maria Enríquez pues, tenim un WhatsApp molt actiu que inclou els pares que estan formant part d'ell, s'avisen moltes coses, també se fan concursos, se gestiona qualsevol dubte que tinguin els pares en relació a un mestre o qualsevol cosa que vulguin preguntar a la direcció, sí. es pot gestionar. Entonces, és molt interessant la participació per part dels pares, és un ratet a lo millor només a un poquet al mes, i poden dedicar un ratet, no fa falta una dedicació absoluta, però és important que la gent s'impliqui. Que la gent s'impliqui, jo suposo que això també en el nivell de primària, Loles, també es trobaria a faltar una miqueta més d'implicació, perquè és important que pares i mares, perquè això repercutís en l'educació que reben els seus fills i filles. Sí, clar, és important que la gent participi i que s'acosti a l'AMPA. No som quatre que estem ahí per passar el temps, estem treballant i qualsevol ajuda és molta. I sobretot també a la gent estrangera que ve, que es pensen que no, és que són els de Gandia. Ells també són de Gandia i ells també estan en el nostre centre. I tenen molt a dir, tenen veu i vot, i ho poden fer a través de les AMPES, i després està la coordinadora, que jo suposo que les autoritats educatives sanitàries, el curs comença el pròxim dia 8, el dimecres, hi haurà molt que anar el dia rere dia adaptant-se, n'hi haurà molt de continuar aquesta comunicació fluida i per anar posant-se al dia i anar avançant, perquè la pandèmia va canviant d'una setmana per a l'altra. Sí, jo espero que sí. El curs passat va ser la comunicació molt fluida com a norma general en l'Ajuntament, en l'administració local, en les inspeccions de treball, en els centres, cada AMPA en els centres, quan hi ha problemes o quan hi ha la coordinadora té que actuar o té que fer d'intermediadora, pues actua, intenta solucionar els problemes que van sorgint. L'any passat va ser molt variant, les situacions van ser molt canviants, ja com he dit abans, enguany esperem que siga un any més tranquil, com has comentat abans, les aules són els llocs més segurs. L'any passat va ser precisament inclús després de l'aport que tenien les mares i dels pares dels contagis que podien tindre els seus fills, les seues filles dins de l'aula, no ha sigut aixina, perquè s'ha demostrat, i aixina estan en els estudis, que l'aula és precisament el lloc més segur, i l'únic que tenim que velar les AMPES ara és que se complisquen les normes de seguretat, igual que s'han fet, que els xiquets i les xiquetes s'han portat superbé, i ja està. L'únic també és que precisament com la presencialitat ja és 100%, i era també el que me demanaven, perquè va ser un perxull molt gran l'any passat en quant a desigualtats d'alumnat. Enguany, lo ideal haguera sigut, bueno, en general, la pandèmia haguera sigut el moment exacte i perfecte per a la baixada de ràtio. Clar, ara les ràtios continuen igual. S'ha perdut aquesta oportunitat. Sí, perquè ara la natalitat ja s'està demostrant que és menor, i abans de tancar aules i llevar recursos, ara el que té que pensar l'administració, en aquest cas estic parlant de l'administració autonòmica, el que té que pensar és disminució de ràtios, dotar de recursos, o sea, no llevar recursos, inclús dotar més per a que l'alumnat en menys número d'alumnat tindre els mateixos recursos. Això dona una educació pública àgil i de qualitat, i és el que volem. I sempre la coordinadora, sempre estarem endavant i afavorint que l'alumnat siga quan menys millor i millor
i majors recursos, i sempre velarem per això. Estem, abans de fer referència a aquest document oficial des del Ministeri, és exactament, va ser aprovat en la Comissió de Salut Pública el passat dia 29 de juny, són medidas de prevenció, higiene i promoció de la salut frente a la Covid-19 per a centres educatius en el curs 2021-22. I exactament en aquesta idea d'espais segurs reconeix els brotes en centres educatius i el número de les aules quarantenades durant el curs passat, 2020-21, han sido muy bajos, habiendo funcionado las medidas preventivas implementadas de forma adecuada, por lo que la experiencia se considera un éxito y ha sido de referencia para otros países para la reapertura de centros educativos. Yo supose que vosaltres sou conscients en les diferents AMPA, en la coordinadora de les AMPES de Gandia, del sobreesforç que ha suposat això per a l'alumnat, evidentment, que per al el personal docent, per a les diferents AMPES ha sigut un sobreesforç molt considerable. Sí, sobretot els pares... Per aprofitar i tenir recursos necessaris. Exacte, sobretot els pares s'ha notat una diferència molt gran, pues, el que disposava de mitjos per a fer les classes online al principi, el que no disposava de mitjos pues, ho ha passat molt mal. Entonces, hi ha una diferència molt gran que es solventa molt millor si n'hi ha més presencialitat. És important la presencialitat en les aules. Sí. Sobretot en, jo penso que l'etapa d'infantil, tu ho sabràs, que és sí, més superimportant. En infantil és primordial la presencialitat i lluitar contra l'absentisme i que tots estiguen a les aules és primordial. El que ens fa falta és lluitar contra l'absentisme, que una implicació per part de tots, per part dels centres, per part dels pares, per part de les administracions, per a estar ahir intentant que els pares porten els xiquets al col·le i que sàpien que és un lloc segur on, sí que, on no n'hi ha contagis i si n'hi ha un contagi no s'escampa el resto de la classe. Clar, sí, lo que estava dient Lola és l'absentisme ha sigut un problema que s'ha accentuat més encara en el curs passat, en aquests cursos de pandèmia. Per què? Perquè els xiquets, si no anaven a classe, encara menys, i més si se donava la situació de semipresencialitat. Ese seguiment de l'absentisme de l'alumne, de l'alumnat que no va a classe, se tenen que fer de forma conjunta, per tant, per les direccions dels centres, per les famílies, pel mateix alumnat, se tenen que implicar per la inspecció d'educació, també per els serveis socials, tot té que ser una i funcionar correctament, perquè si no, no és qüestió de deixar a l'alumnat que no vol anar i obligar-li a ell a tragar-se 8 hores de classe, no, se li té que donar mitjans, recursos, perquè l'alumnat no abandoni l'educació. Això és fonamental, perquè per a que li entre les ganes de no abandonar i de continuar encara que s'acabi l'educació obligatòria. I és el que demanem, que aquest absentisme siga continuat, i més encara en aquests anys de pandèmia. I a més, ha quedat demostrat en el tancament dels col·legis, en el moment dur de la pandèmia, que encara continuem en el context de la pandèmia Covid-19, però aquest tancament dels col·legis ha creat, per incidir un poc en aquesta idea, aquesta desigualtat per la dependència de recursos, clar, aquesta educació a distància, no? El dependre cada família de recursos que tenen propis a casa, això fomenta desigualtats, i a més ja des del caràcter social, el fet d'anar a classe també cobreix necessitats com pugui ser alimentació, per la crisi econòmica que pateixen moltes famílies, doncs s'ha fet evident, no?, aquesta desigualtat, per exemple, per recursos de cada família. Sí, bueno, jo com estic en els majors, en l'institut, el sí. Que vull comentar-te és que sí que n'hi ha una desigualtat en quant als mitjos que n'hi ha gent que disposa de tablet, per exemple, a casa, n'hi ha gent que no disposa de tablet, i després els xiquets majors, home, poden aguantar una classe online, poden aguantar dues classes online, però també sempre és molt convenient que socialitzen. Totes les classes no es poden fer online, vull dir, no es pot estar permanentment connectat a una pantalla, això genera molta fatiga. Les classes online tenen que ser d'un temps molt reduït. És molt important que puguen assistir a totes les classes. Sí, sí, en infantil, m'imagino que també. Es fomenta també. En les primeres etapes dels xiquets, la socialització és fonamental per a la seva educació. Entonces, la presencialitat és lo que és fonamental. I que
i els xiquets, si no es tenen a un pare, si els pares estan treballant, clar, no poden estar en ells, en les tables o en les classes. I xiquets d'infantil o de primera etapa de primària, si no tenen els pares, no poden estar front a un ordenador. Així és, tot això se soluciona la presencialitat, però això requereix una major atenció per al compliment de les mesures. Per anar tancant ja aquesta xerradeta, Fede, t'ha presentat com a president de la coordinadora de l'ESAPA, però presideixes també l'AMPA de l'Institut Ausias Marc, que vos pilla totes aquestes mesures en aules prefabricades o barracons, com vulguis dir. Sí, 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 ja estem en guany, este curs ja comencem en les aules prefabricades, ja hem estat allí, estem molt, molt contents del lloc, estarem segur que estarem, els alumnes, les ampes, els mestres i direcció del centre estaran en més comoditat que com estàvem en l'institut, i esperant que comencem les obres de forma urgent. Ja estem esperant que ocorrisca. Estarem 2 anys, esperem que siga el més curtet que siga, estarem molt bé, estarem com sempre super, super atesos allí, els nostres fills, però tenim moltes ganes de tornar a un centre nou, que ja després de tanta reivindicació... Molts anys de lluita. Sí, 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 volem veure-lo ja. Perfecte, doncs posem el punt final. Jo voldria recordar, ja que estem parlant amb les AMPES i coordinadora de les AMPES, en aquest document que comentaven des del Ministeri, per establir les mesures amb les quals s'ha de posar en marxa este nou curs escolar 2020-21, parla de la importància de la participació, dic textualment, de les famílies. És important promover la participació de les associacions de mares, pares i famílies per facilitar la comunicació de la informació i les aliances en la adequada implementació de les mesures, així com establecer una escucha activa per a partir de sus necessitats i comptar amb su participació activa. És una de les mesures transversals que s'ha de posar en marxa, sobretot encara més en aquest pròxim curs escolar. Moltíssimes gràcies, Fede, Loles, Nora, per visitar-nos a este des de Magazine, i anirem fent el seguiment, perquè això comença tot a partir del pròxim dia 8, dimecres, amb l'obertura de les aules, i n'hi ha molt que estar pendent, i sobretot el que diem sentit comú, treiat i compliment de les mesures. Moltes gràcies. Ahí estarem a l'inici de curs, sí, sí, i moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i molta feina per davant. Sí, molta feina, sí, però i molta il·lusió també. Gràcies. Perfecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. I per cert, una crida, acabem amb aquesta crida. Formen part, si tenen un xiquet-xiqueta en algun centre escolar públic, formen part de l'ESAMPA, Associació de Mares i Pares d'Alumnes, i que sota el paraigua de la coordinadora podran millorar l'educació que reben els seus fills, les condicions en les quals reben aquesta educació. Posem el punt i final, els esperem en el pròxim programa, ja saben, des de l'hotel RH Bairena en Spa de la platja de Gandia. Es veiem. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.